Les taules pintades són una expressió pictòrica popular arrelada a l'illa de Mallorca des de l'època medieval. Les trobam a les volades dels edificis i tenien una funció de protegir i allunyar del mal les cases i els seus habitants. A Fornalutx, per exemple, se'n conserven algunes de molt riques i diverses. La teulada el que feia era tenir una corona, en aquest cas de dibuixos, bàsicament amb un magre, és a dir, un òxid de ferro, i tècnicament és una espècie de fresc arcaic, és a dir, s'utilitzava la calç i després se pintava el pigment. Trobam moltes cases on hi ha la invocació a Jesús, Josep i Maria. En altres casos sí que trobam imatges on no hi ha una descripció clara, on sembla més una expressió del moment en què se fa. Bàsicament el que pensàvem és que això ho feien els mestres picapedrers. Se pintava a baix i s'anava col·locant a la teulada. Al casal Can Xoroi de Fornalutx hi trobam una exposició permanent de teules pintades. La col·lecció consta de més de 300 exemplars procedents de diferents municipis. A banda de les posades, però, les teules han passat per un intens procés de restauració. Bàsicament era una col·lecció de gent que tenia teules a casa seva i la vam anar recollint i l'Ajuntament va considerar que era una oportunitat per poder tenir un element de l'expressió artística dins del municipi per poder mostrar a la gent. Per exemple, aquesta a la dreta, la típica que hi havia en el jardí o abandonada a sort, que estava plena de molsa i un desastre, no? I després aquestes que estaven més damunt de la teulada, que també estaven malament, però no tant. També hi havia gent que les dues, que ja les tenia dins casa seva, que estava molt millor. Sempre hi ha com aquesta característica que apareix en moltes, que l'ha pintat com un infant, i això fa gràcia. Després n'hi ha altres que veus que és qualcú que ja en sap més, que fa motius florals així com amb tècnica i amb un pinzell fi, ja molt més elaborat. Després em vaig trobar, i n'hi ha de cases que tenen, a part del blanc de la calç i el vermell del pigment, també tenen negre, i són molt més riques, i tenen motius abstractes, i a mi m'agraden molt aquestes que tenen sols o personatges, o animals, que tenen com una història, no? O una persona darrere. A Fornalutx hi ha inventariats 51 edificis en teules pintades. Avui es proposa un recorregut pel centre històric on es poden apreciar els dibuixos a les teules a 17 d'aquests edificis, entre ells l'església parroquial. Les més antigues daten de l'any 1646 i les més modernes de l'any 1843. Aquesta casa és Cas Puedor de Fornalutx i té particular que té una dita popular que diu quan el jove no treballa, de vell jeu a la palla. I és molt curiós, és de les poques que té una dita, i també té les teules molt ben conservades perquè, com que estan poc apartades del trànsit de cotxes, no li ha afectat tant la contaminació. Aquesta casa és Cas Vicari Solivelles, que les teules són de 1780, i la característica que tenen és que són les úniques que de policromia tenen dos colors. A part de la calç, tenen negre i vermell. Les altres tenen vermell només.